Una vegada més, la municipalitat de Prada i el seu alcalde, Joan Castex, tenen el plaer d'acollir l'associació encarregada a la commemoració de la mort de Contrafada. Com tots els catalans d'aquesta banda del Pirineus, me sento profundament lligada a les meves arrels i a la meva cultura. Malauradament, durant massa temps no hem pogut per ser menys nombrosos que els nombres germans del sud defensar la nostra identitat. No sé pas? No. Avui les coses canvien. Ara d'ara el català ja no se veu com un dialecte i la República Francesa admet que la mainada pugui ser escolaritzada en la llengua dels nostres avis, amb els alumnes de la Bressola, que són aquí, no l'he vist, però són per aquí. Hi són. Com els alumnes de la Bressola que tenen en la nostra ciutat, és la prova d'aquest avançat. Fins i tot, a l'ensenyament públic d'estat, el català té dret d'existir, ja que algunes classes primàries són bilingües. Aquest enorme progrés el devem a la tenacitat dels nostres germans del sud i a la ferma voluntat d'uns quants, aquí, a les Terres del Nord, de conservar, costi el que costi, els nostres arrels, malgrat les prohibicions fetes per Jules Ferry a França, sota la Tercera República francesa, o l'estat franquista a Catalunya Sud, el cor de les llars, els nostres avis han sabut preservar el nostre patrimoni lingüístic comú, el català. En primer refil d'aquesta resistència hi va haver en Pompefabra, del qual Prada pot enorgullir-se d'haver estat la terra d'acollida. La seva obra fa que avui la nostra llengua, amb 10 de locutors, sigui una llengua estructurada i respectada, i cada cop més parlada. És més important. És legítim que nosaltres,